També són les festes del rei en Jaume a Calvià i s'ha repetit la ruta guiada i explicativa en què s'escenifiquen els dies de la invasió cristiana de les terres musulmanes del Mallorca. Una ruta que passa per dos indrets mancos reconeguts que és tradicionals de la batalla i que són el Puig de la Morisca i l'Oratori de la Pedra Sagrada. Si vos dic, quin mes som? Setembre. I si digués setembre de 1228? Buf, quants anys fa això? Com un joc entre un tiet i els seus nebots, entre en Miquel, en Pau i en Marc, comença a vora la creu del desembarc de Santa Ponça aquesta història de la conquesta del Mallorca. Una història de traïcions, la d'Alí de la Palomera, i de lleialtats, la dels cavallers Montcada, per exemple, envers aquest senyor, el rei en Jaume I. Ja sabem que va venir a conquerir la terra als almohades del Valí a Boiallà fa més de 700 anys. I per això mateix, ni aquest és l'únic escenari important dels fets, ni el rei en Jaume és l'únic protagonista. És vera que aquí el personatge principal és en Jaume I, i el que representa, i també se dona una introducció indicant per què van venir, però també s'intenta donar una part, com a mínim que se vegi que hi ha part de les persones que vivien aquí. Representam l'arribada, principalment, de Jaume I, i primer tenim una introducció perquè la gent entri en la història, l'arribada d'ell, aquí quan ja tropitja la terra. Després, quan anem al Puig de la Morisca, tenia una escena que ve a representar la part de la societat que hi havia en aquell moment a Mallorca, representada per les dones, i després hi ha el moment de les bregues. Al Puig de la Morisca allà hi ha un moment de bregues. I la darrera, la capella, és quan ja se senta realment després de la batalla, quan ja Jaume I ja conquista la illa. Ve a representar això. El segon escenari d'aquestes escenificacions comença als peus del Puig de la Morisca. Això se suposa que és un harem i bueno, estem assajant perquè més tard ha de venir el Bali i estan preparant el te perquè bueno, se suposa que d'aquí una estona han de venir els homes. El que hem intentat és reflexar un poc el que és la vida quotidiana. Per tant, les discussions que hi pot haver entre dones, la feina que han de fer. El camí continua costa per amunt cap a la talaia del Puig de la Morisca, des d'on els sarraïns veren com s'acostaven les tropes cristianes i on continua ara també la batalla. El Puig de la Morisca, per exemple, que és un lloc que molt de mallorquins no el coneixem, és un lloc idíl·lic, és a dir, quan arribes a dalt i veus les tres baies, dius, això ho tenim a Pal, aquí a Mallorca, i no coneixíem. Va, molt guapo. La primera vegada que venc aquí, sí, m'ha agradat molt, no m'esperava tot això, va, una cosa més fantàstica que és això. Això, el que he trobat, que hi havia poca gent, hauria d'haver molta més gent per això. Jo no havia vengut mai, bueno, havia vengut en guia, realment, però la manera teatral que hi ha explica moltes coses i ho hem viscut amb emoció. Mos ha agradat molt, la veritat que mos ha agradat molt. Vull dir, ho hem trobat molt didàctic, vull dir, no mos ho esperàvem, ni sabíem que fos semblant en això, tampoc no havíem estat mai aquí, en aquest indret, del Puig de la Morisca, i és tot molt interessant. Victòria! Victòria! Victòria, cavallers! Però no us confieu. Aquesta només és la primera de moltes de batalles que ens esperen. La darrera estació d'aquest itinerari per un dels fets decisius de la història de Mallorca acaba aquí, a l'Oratori de la Pedra Sagrada. Aquí participà de l'Eucaristia el rei en Jaume després de guanyar l'entrada a Mallorca per la costa de Calvià. Quedava marxar cap a Medina Mallorca la batalla de Portopí i l'entrada per la Porta Pintada. Però això, si no és una altra història, és el pròxim capítol.